Pep Ferrer Prat. Va néixer el dia 9 de març del 33. I llavors ja puc contar el que et recordi. Pep Cardona Torres va néixer el dia 2 de febrer de 1960. Bartomeu Ribas Ferrer, 1930. Vaig anar a pescar que tenia 9 anys. Aquell que vaig navegar en Robapant, que jo, en Sollegut, i ja vam anar a pescar ramar i vaig agafar 2 calamars ben polits. I llavors, no sé què lligava, anava cada dia que podia. A veure, jo del meu record, me'n record del papà quan pescava, jo tenia 6 o 7 anys, i aquí a la costa eren una quinzena de pescadors. Era volantí per l'any, és el que més pescava. Xerxes, soltes. Per aquella entries que es pescava estonaire, que era per agafar sírvid i tonyines, la solta, la bonitolera, que s'agafava molt de sirviol i bonito, i llavors es va pescar la solta d'escalamars, que va ser un invent que va fer el papà. Jo havia pescat tonaire, soltes, xerxa trasmaiada, he pescat algo de palangre, palangró, havia pescat les nanses també, i havia ajudat quizà 3 o 4 voltes a fer vol en el gerret, que ho fèiem a mà, amb en Vicent Encur. I en el meu sogre també havien fet de vol. Bueno, llavors teníem poc d'ormeig. 7 o 8 palangres i els posàvem per les morenes. De quin material eren? De cànem, que potser els feien els mateixos pescadors. Perquè llavors sembrava cànem i es sembrava llinc. Sí, ho tenyien. Els teníem, fem llinc de carrasca i mas i coses d'aquelles, cosa que fos aspra. I era millor per l'angle, quan havia secat i jo, s'aguantava més estiny. Estava fotent el bullying, es posaven les palangres per dins, estaven uns ratos, i llavors tenien les palangres, quedaven tenyits, i llavors posaven els res, secaven i llavors es podien acabar. El dia nova ho era indispensable, tenyir-ho bé. Llavors, poc dia més, i anava tot dins la quença, i es quedava per la temporada. Perquè en Sonegona era una meravella. Perquè va tenyir, i llavors tot passa de cànem. Totes que he gastat jo és de trencilla, antes n'hi havia era de cànem. I entonces allò era molt delicat perquè havia d'aixugar-se molt sovint, fer-se net, tenyir-se, però llavors quan hi havia la trencilla allò era com allò que havia fabricat. Sí, adobar ormeig també em vaig aprendre. Sí, em havia hagut d'aprendre perquè com que els golfins ens feien molt de mal, doncs havies d'aprendre a cosir els forats, si se t'arrompia una xarxa havies d'aprendre a arreglar-la, i en fi, em havia adobat moltes i em havia fet de noves i encara en sabria fer, però ara ja no en vull fer. No, el palangre tenia moltes hores, perquè volien que va poder i com jo, volàvem se va tirar una hora antes de fer-se de dia o 2 hores. I com allò s'agafaven congres, morenes, perquè els congres de dia peguen poc, passegen poc. I a la nit surten a passejar i buscar feu menjar i tot. Les morenes qualsevol hora mengen i peguen i tot. Molt dies que són les morenes, molt perilloses. Tenen moltes dents i fan molt de moviment, saps, i pots quan d'això i mosseguen molt fort. Els duien dins una saneeta, com les saneetes que hi ha ara, que són igual. I és que llavors aquelles saneetes que hi havia les feien ells mateixos, els pescadors. Jo parlo de quan jo era molt guerrer.
és d'espart, ve d'allà, altres àrees, com diu, ja tens cosir i llavors posar una mica de cova rodant per posar els rams per endigar d'aquí. Bueno, i hem calat així entrant el sol ponent-se. I havíem calat al matí, també al matí, i llavors salpàvem a la tarda. Però llavors vam fer 2 hores. Salpàvem perquè per tenir-lo tota la nit era molt de temps de peix. I era quan trobàvem trossos que havien remput sa mare i feien mal en el palangre. Posàvem una pedra amb una llença que anàs al fondo i dalt l'aigua una boia. Normalment, en aquell temps, jo em pegava 4 celebrades en el gerret i boga i tot això. I ho secàvem amb aquell material. En el palangre s'agafaven algun enfós, dèntols, morenes, congres, podies agafar una sirvi, roges, mòlleres, sarcs, i el palangró també deu haver la mateixa varietat. El palangró només passa que té sang més petit, és més com per agafar sarc i pagra i peix d'aquest, i els palangres per agafar quasi peix més granat, que té sang més gros. M'ha tingut de 23 pounds. Llavors anava al rei. Llavors ja va anar amb el motor, i llavors no hi havia petroli, llavors anava tot amb motor de gasolina. I els de gasolina potser estaven 8 dies que no anaven a pescar, i llavors era mal d'entendre i una maneta i quan tot aquest, i anava així de cosa. Com més que tenia, més malament anava el motor. I anava a rem i a la vela, però em feia bé. Nosaltres teníem un llagut que es deia Cala d'Hort. De quants de palms? Bueno, d'una vintena. Bueno, de 25 o 26. Sempre havia vist que el llagut del meu germà fos aquell, fos un altre, havia d'un motor. El que a Cala d'Hort n'hi havia 2 de llaguts que duguessin motor. Si feia ventet, tots duien vela i s'aprofitava. Vela tarquina, una vela que es penjava en el palo, es posava el palo i llavors aquí la vela tenia una punta, se li posava la bota vara de punta dins aquella gasseta i s'aixecava tota la vela. El primer que jo vaig començar a pescar, que tenia 25 anys, allà per Formentera pescar amb nanses un parell d'anys. Però llavors ja ho deixàrem anar perquè és molta feina fer-les i se'n desfeien moltes, se'n perdien i era més rentable pescar xarxa. Es feia una filera, o sigui, era un cap llarg, que potser tenia 300 metres de llarg, i normalment cada 7 o 8 braces o 10 hi havia una nansa fermada amb una cabresta que se li posava un bocinet de corda en el cap per amarrar en sa mare i es feia una línia que anaven tirant a la mà amb vesca dins. Normalment les calàvem. Per exemple, avui les salpàvem el sant demà o el sant d'Empordemà. Estàvem un dia o 2 a salpar-les perquè allò que hi hagués una llagosta dins s'aguantava viva els dies que fes falta, no sé que hi anés un polp, que se la menjats. Llavors les traiem
i les tornàvem a mescar i les tornàvem a calar. Normalment posàvem soltes per oranols, que llavors n'hi havia molts, i era una esca molt bona. Llavors salaves i tenia esca per les nanses. Nansa n'hi havia una que deien la nansa peixera, que aquelles tenen o sigui que la maia del que està fet és molt espessa. Que aquelles vosaltres hi agafàvem molleres i agafàvem algun serrall i la tradicional, que era la de la llagosta, doncs té la maia més grossa i és més petita. I feta és igual, més o menys, més que se'n fas, una és molt més tancat i més atapit i l'altra té més porta, la de la llagosta. Les nanses les fèieu vosaltres? Sí, Vos en havíeu fet? sí. I amb què les fèieu? La canya i junc. La junc era llarg aquí. I llavors, per cas passàvem per dins un d'aigua que agafava l'humitat i estàs un mar humil i la canya de cop, canyes verdes, només bo fer les restes de les nans, per fer la nansa que fos fina i bona. I si era canya nova, millor que no, que tenia 3 o 4 anys. Canyes velles, se rompies les restes i no anava bé. Jo vinc bé per Port de Torrent i allà a la banda de vora Portinatx, a banda que hi havia un raconès que hi havia lloc molt bo. Havíem anat a fer de voltes. Ara el camí era un altre, el camí més perquè a banda que en s'obria es podia veure sol. I només paràvem 15 o 20 camins i recordava, llavors els l'endemà havíem les senyes exactes per anar-los a agafar, perquè si no... I llavors quan anàvem a sopar, vam subir al vent i llavors amb un ruixó amunt. Això anàvem per fondo i per amunt i llavors sopàvem. Senyes, la gent se les ensenyava uns a les altres o cada un guardava les seues? Bueno, hi havia de tot. Ja se m'emportava una mica, li deia exactament la veritat. Claro. Era un que coneixia poc, potser m'equivocava. I per calar-los posàvem una llença llarga, una espècie de malleta, passàvem d'un costat a l'altre del gambí, fèiem el forat que deien que no és això, i llavors els lligàvem. I llavors en subida fèiem a rems, es feia recórrer cap a les caires de les roques de baix, que es veien en subida, i ja per al puesto. Si es veu algun enfós, llavors poden que a prop d'allí és possible que t'agafi aquell enfós. Gambins també els vàrem fer per enfossos. Nosaltres, germans, havíem pescat de gambins. Bueno, també era molt... Llavors hi havia molts d'enfossos. A vegades un arribava allí i posava el vidre en l'aigua i mirava i un veia 3 o 4 enfossos gegant allí vora el gambí. I dins el gambí no n'hi havia cap. Bueno, en l'estiu, si es pescaven, es tenien a la mà, fins a acabar la temporada. No vol dir que no s'entregués algun a solear o això, però en arribar a haver començat a pescar, no es tornaven cap a casa. I els oranols me'n recordo que els veníem a 5 pessetes el parell. I el polp era golejat i l'oranol llavors menjava. El que passa que ara la gent ni el sap preparar-lo i més que n'hi ha pocs, però anys endarrere els oranols es secaven i se'n tenien tot l'any, quasi de secs. Sí, teníem solpes que les feien de fil d'aquells, de cànem,
i ara en el temps de zoranols calàvem 2 o 3 soltes d'aquestes. I era un peix que llavors duia per Cubells o per ací o per allà, i es venia i ho compraven. El que es feien pocs sous, però... Bueno, quan pescàvem per la part de Formentera, que s'agafava molt de caçó i gasvaires, allà en sacàvem molt. Me'n record que els caçons, sacats d'un dia, mos traien de ses mans, o sigui que arribàvem allí en esport i tot Déu mos en vestia per endur-se'n. Que me'n record que mos pagaven a 2.000 pessetes el quilo. No, mos pagaven molt car. Bueno, en aquell temps el meu germà tenia un bolig i a vegades feia vols en el gerret però vaja, agafava poc. Però per fer esca també a vegades anava bé. És un ormeig que s'amarra en terra, surt amb aquella corda, i llavors quan és un poc en fora es posa el bolig, que és una tela amb un sac, igual que per pescar a gerret. Posàvem un àncor en terra i que aguantàs el llaüt que no se'n anàs, i de dalt el llaüt, els dos, vinga, cada un la seva corda, anar pouant. Això ja venia la tela, i fins que havia vengut tot l'ormeig. I quan venia l'ormeig, la mànega i tot, ja havia acabat el vol. Certet és un arc de cerco, diríem, que es posa dins la mà i hi ha 2 caps que van dalt l'embarcació i s'ha tès en sa mà i va recollint el peix i entra com dins un tubo de xarxa, és com una espècie de bou, més petit. El tonaire és una xarxa que no està trasmallada. De la costa es posa estirat cap dins la mà i llavors fa una curva que li diuen el revolt, que és a dir, un peix, llavors s'enganxa normalment. I és un ormeig que fa dalt i baix, o sigui, que fa del fondo fins a dalt l'aigua. Per sol té una filera de plom i per dalt una línia de flotadors, perquè s'aguanti dalt l'aigua. I llavors està amarrat amb una cosa que dèiem els gordians, que hi posàvem pedres grosses, o fèiem ferratons pagesos d'hormigó i una brilla de ferro, per aguantar-los perquè el mal temps no s'ho endugués. Normalment per la sirvi es posava per dia 15 de maig i es pescava tot el juliol normalment. I llavors l'hivern també es pescava, que era l'època de la tonyina. A voltes a casa antigues que quasi hi havia tonaires calat tot l'any. Si no hi havia tonaires, hi havia una solta. Es deixava fixo i el traiem potser cada 15 o 20 dies, depèn, per fer el bonet. Perquè el fil es suava molt i entonces feia molta vista dins l'aigua. Un d'ells n'havia pescat poc, a mi em va declarar que comprava, teníem 7 o 8 només. En aquell temps s'hi agafava morenes, que és el que s'hi agafava, morenes. Allò s'hi podíem calar una cama de polp dins el morenell i per aquí enrestar una punxa i enrestar la cama del polp i ja està pescat. En fi, pesquera barata, però llavors ho era tot.
Però és que calava estaven fets de plàstic, o sigui, de la vina no n'he calat a la mà. Que els de la vina els calaves i el primer que els veia ja havia desaparegut. I pescar les morenes a Fitora? Sí, jo hi havia anat perquè he fet de tot, però no m'hi he divertit mai, perquè sí, jo hi havia anat i una volta vaig anar a Esvedrà a bromejar les morenes, per exemple, que dèiem. Però va venir un congre que no em vaig atrevir a dar-li esca i agafar-lo llavors. I vaig anar en terra a buscar una llença i un ham més gros i el vaig agafar i bueno, va fer 12 quilos. Un bon congrot. Jo m'havia fet servir per a la nit, quan anàvem a fer llum a les uranals, que els pescàvem a Fitora. Entonces anàvem amb una xalana, així per la costa, un dia que estàs molt calimiu, a per en terra, a rems, duíem un petromac d'un llumanel que teníem allà dalt la proa, i entonces els uranals em vestien a la llum. I duíem una Fitora molt fineta, amb un mànec que potser tenia 3 metres o 4 de llarg. I a voltes els uranals, si no pujaven del saigo, que normalment pujaven del saigo, en la Fitora anàvem agafant. I si n'hi anaven gaire a fondo, pues, ficaves la Fitora per a fondo i llavors tornava a sortir perquè el mànec era de madera. A veure, també pots agafar-hi, hi havia la Fitora de fondo, que la fèiem servir per treure peixos grossos del fondo, una sirvi o una tonyina o un sirviol o un bonito, que era un pegat de plom redó, com si fos un pot, i baix hi posàvem 3 punxes. I el duies fermat amb una trencilla, i en su vidre, que era el que miraves al fondo, que era un tubo amb un vidre, miraves al fondo i li feies anar al dret del peix, i llavors la mullaves, i queia, així, s'enganxava, llavors posaves un poco a poco i traies el peix del fondo. Potser si a voltes se desenganxava una sirvi o un bonito o el que fos que quedava llavors allargat al fondo, pues si el veiem, m'arriàvem la Fitora a l'indret i jo n'hi havia tret molt de peix així del fondo. El peix aquests anys passats i hem duit el peix de Cala Corral a Vila 3 anys. Hi havia 21 lliures de pesca de Cala Corral. Hi havia dies que duíem 200 quilos de peix a Vila. I amb què el duieu? Bicicleta i pedal. No, anàvem per tot, anàvem per Vinamossa i per Banda Vinosa, hi havia molt bona gent per comprar peix. Agradava molt el peix, compràvem morena grossa i